Segales, segals, benvingudes i benvinguts al primer Animevisió, el primer match entre openings d'anime. Jo, no, primer de tot, no les he vist totes ni molt menys. Dos, no les conec totes ni molt menys. I tres, no us poseu aquí gaire d'aquella manera, perquè ja sé que n'hi ha alguns que no són anime, però queda molt millor el millor opening d'anime en català que el millor opening de dibuixos, sèries d'animació en català, massa llarg. Voteu vosaltres. És molt senzill. Escoltem les dues, un minut per votar. Molt fàcil. A la, primera ronda tenim Espies de veritat, Bububobs, Yu Yu Hakusho, Shin-chan, Tres bessones, Gat i Gos, Sailor Moon, Doctor Slump, Detectiu Conan i Inuyasha, Ranma, Pingu, 10 més 2, Futbol Galàctic, Doraemon, Keroro, Bob el Manetes contra segon opening de One Piece, Atori contra Fly, Bola de Drac GT, La màgica d'Oremi, Muscle Man, Cody Lyoko, Bobobo i els Gaudins, Silvan i Bola de Drac Z, One Piece, Slam Dunk i Kiteretsu, Rovelló. Aquesta és a la primera ronda, 700 de final, no? Doncs anem a escoltar la primera, igualment. Som aquí quan hi ha problemes, comencem el dia i després a comprar. Tu crida 1, 2, 3, noies, i vindré. Som aquí, som aquí. Espies de veritat. No està gens malament. No està gens malament. I l'altre és Bububob. Visca, visca, som els Bububob. Els grans nautes del camí que volen. Hem de viatjar sense mai parar. I el marat de terra d'arribar. La nau vola i va per tot arreu. I amb nosaltres us divertirem. Hauran fet versions callejeres d'aquesta ni res. Doncs no poc, no poc, no poc, no poc. Aquí ho tenim. Espera, ho faré això més petit. Un minut, això s'acaba ràpid. 100% guanyarà. Mira, hi ha algú que ha votat Espies de veritat, eh? Algú ha votat Espies de veritat. Està bastant fet, això, no? Fa pinta. Un clamorós 12-1 per Bububobs. I primer classificat per vuitens de final, els Bullets! Anem a per la segona ronda, que aquesta va carregadeta, eh? Aquesta ull... que serà complicada. Yu Yu Hakusho contra Shin-chan. Per mi, ja us ho dic ara, per mi, Yu Yu Hakusho és qui ha de guanyar aquest torneig. Veurem si per vosaltres. Yu Yu Hakusho. Els defensors del més enllà. Tot sol per la ciutat, topant amb cares que no coneix. Escoltant tot sol la veu del vent, recorrent els vastos camps plens de verd. Saps endevinar quan arrencaria a plorar. Els dos llocs em noto, els ulls negats. Deu ser que em començo a fregar. Aquesta paret que no em deixava respirar, caigut d'un plegat. Sento néixer en mi la força i el valor per buscar el meu camí. Tota aquesta gent que abans creia tan hostil m'ha ensenyat a confiar. Tots ens protegim darrere un posat de dur per evitar que ens facin mal. Moltes gràcies a tots, amics! Quina gran sèrie. Contra el nostre bon amic, Shin-chan. Soc graciós, divertit, soc genial i tothom se'n va d'amor amb mi. Shin-chan. Soc un nervi que no para tot el dia i no
quan es tracta de lliga. Deixeu-me fer a mi, siguin tres o siguin quatre, l'energia no s'acaba. Escolta, maca, escolta, maca, a mi no m'agrada el pebrot. Quina trompa, mira, quina trompa, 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 tothom sap que som la xinxa. Xinxa! Venir, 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 em veuen i se'n van. Ei, que jo sóc un nen genial, si vens a mi a divertir-te'l. És que Yu Yu Hakusho li ha tocat un rival molt dur, tio. Anem a parlar... Som-hi! Li ha tocat un rival molt difícil, tio. Guanyarà Chin-chan. Yu Yu Hakusho és el millor open. Li ha tocat un rival. Victòria aplastant de Chin-chan contra Yu Yu Hakusho per 14 vots contra el meu. Un 93% de l'audiència ha votat a... Bueno, no faré comentaris al respecte perquè la gent marxaria, però Chin-chan passa a la següent ronda. I aquí ja tindrem un duel important, eh? Bubuops contra Chin-chan. Perquè no són anime, no són anime, que són les tres bessones contra Gatigo. Oh! En el cor dels contes, tres ratolins són els nostres veïns. Malgrat que fem trampalleria, sempre sabem quan ja n'hi ha prou. I si la bruixa ens castiga, desplicarem un conte nou. Un, dos, tres, moltes vegades coneixem serps encantades, llops i nens ogres. D'ell ha nascut en aquest món, borda bup bup i miola barra meu. No és de color blau ni un gripau, el felicà ni el nostre gatigós. Gatigós, gatigós, ben sol al món és el nostre gatigós. Pels camins i per les ciutats, cap bestiola l'ha pogut caçar. Han d'anar per tot arreu completament d'acord, camina ben just per entonar la cançó. Gatigós, gatigós, ben sol al món és el nostre gatigós. Gatigós, gatigós, ben sol al món és el nostre gatigós. Aquí estarà més igualat, eh? Les tres bessones i gatigós. Guanyarà gatigós i gatigós jo crec que ha d'avançar. Però estarà igualat, eh? 7 a 11. I amb un 63% gatigós que avança a la següent ronda. Vinga, doncs aquí el tenim. I espera rival que ull aquesta, eh? Sailor Moon contra Doctor Slam. Slum. Aquesta serà ja més complicada. Et parlaré només a dins un somni. Sóc incapaç de dir-te el que sento. Pensament de cop s'ha tornat porni, voldria veure't al meu costat. Ploraré a sota la lluna i trucaré amb qualsevol excusa. A dins el cor hi duc un veritable caliscopi de colors. I la lluna ens va guiar per aquest camí. L'ull i conta revelarà quin destí m'espera. Amor nascut del món amb nosaltres, meravellós romans d'amor. Miracle de l'amor, meravellós romans d'amor. Meravellós romans d'amor. Jo ja us ho dic, a mi m'agrada. Cantada per nenes que es van trobar pel carrer passejant. Mira, doncs això no t'ho nego. Igual podria estar una mica millor cantada, però a mi m'agrada. Clar, és que guanyarà Doctor Slum, ja ho estic veient. Per mi... Va, és que és molt bona. El Doctor Slum!
Ja està aquí, ja arriba per l'E. Tin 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 tiqui tiqui tin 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 tin. Oh, que bé poder jugar al sol, això és un amor. I sentir el porc grunyir fort, això ja no, quin horror. En la ciutat de Pingüí anirem contents a plegats a jugar i per a fer invents. Ens divertirem tots dos i jugar dubtos l'un. En la gran ciutat de Pingüí hi ha molt per fer. Si vols aprendre bé, pots ja començar preguntant per lo que vulguis a un dubtos l'un. Sailor Moon un vot. Bé, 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 bé. Home, jo per mi Sailor Moon hauria d'haver avançat una mica més. El problema que ha tingut és que s'ha trobat aquí amb una sèrie de culte. Ara m'agradarà veure-us quan comencin les garrotades de veritat, perquè hi haurà un moment en què començaran les garrotades de veritat. Jo cantaré alguna, Doraemon. No, perquè quan canto alguna em tracten de psicòpata al Twitter. Doctor Slum, 94% victòria espectacular. Contra Gat i Gos haurà de jugar, eh? Moment de garrotades una altra vegada. Detectiu Conan contra Inuyasha. Té un enginy penetrant i precís. Quan comença no l'atura res. El muntatge d'avui està en el pònting. Resoldrem el cas llançant-nos-hi amb valentia. La veritat sempre s'acaba sabent. Sembla un nen, però té el cervell d'un adult i és... el detectiu Conan! El detectiu Conan! És un català tancat. De Mallorca. De poble. Bandera negra, detectiu Conan. Té el mateix accent que la NASCAR Sport 3 l'altre dia en directe. Té el mateix accent. Canviaré el món. Espectacular. Sense témer res. El futur que ja s'acosta farà brillar el camí i ens guiarà a través dels vents a l'endemà. Vas perdre el món que volies buscar, els racons d'un cel massa gris. Però venir el cor batega i obre nous camins. Quan vaig trobar-te amor vaig poder fer-me més fort. La és que és increïble aquesta cançó. Amb la bolsa innocent dels teus ulls vas obrir-me un món nou, tot ple de fantasia. Guitar que m'acabo de marcar ara mateix, eh? Inuyasha contra Detectiu Conan, un minut per fer les vostres càbales. Jo per mi, si Yu Yu Hakusho li arriba a tocar un rival com el d'Inuyasha, Yu Yu Hakusho passa també a vuitens de final. Pallissa, eh? Pallisseta. Pallisseta d'Inuyasha, tu. Detectiu Conan contra Inuyasha. I hi ha algú que ha votat Detectiu Conan. Victòria aplastant, 93% per Inuyasha, que passa a la següent ronda. Vinga, pa dentro. Atenció a la següent. Ranma contra Pingu. Pingu que ha entrat a última hora, tot i no ser en català, i seguint
el ritme és prodigiós. No és només un, sempre en són dos. En ritme lluitador, ara és un noi i ara ja no. Vas voltant pel món, passant-ho bé, no importa on. Sempre lluernant els amics que re. Aquest tros d'ara sempre m'ha fascinat. Tu vas trobant. Qui ets tu, rapa? Qui ets tu? Respon. Ningú no ens ho ha revelat. Això no importa perquè tothom t'estima ben de veritat. Ratma ets prodigiós. Mai vas tot sol, sempre en sou dos. Ets el millor amic i en comptes d'un en tenim dos. Ratma contra Bingo. Que ara mateix us acabeu de teletransportar davant del vostre entrepà de nocilla quan teníeu 7 anys. Ope. Tot depèn de l'edat que tingueu, perquè quan jo veia Pingu, la que sonava era l'altra. Ja us ho dic ara. Pingu contra Ratma està més igualat del que pensava. Esteu votant per nostàlgia, no es pot votar per nostàlgia. S'ha de votar per opening en català, eh? És a dir, si creieu que Pingu era català, doncs igual l'opening sí que és en català. Tu anirà d'un vot, això, eh? Anirà d'un vot, eh? 8 a 9! Ratma amb un 53%, gràcies al beat d'Adriaro! 10 més 2, opening en català. Hi ha una escola prop en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. Dos ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs dos nous amics. Has de saber comptar i no t'has d'equivocar. Amb el 2, el 3, el 6 o també potser el 8. Milers d'aventures, somnis i sorpreses tu podràs viure aquí. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Lo, 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Hi ha una escola a prop en un racó del port. Si arribes a la porta només has d'obrir. Dos ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs dos nous amics. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Que bona que era. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Que bona que era aquesta, sí. 10 més 2, 10 més 2. Estava amunt, eh? Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Contra Futbol Galàctic. A tots els planetes de la galàxia hi trobareu el Flux. Una energia màgica i poderosa. Nosaltres, a Aquília, en diem l'Alè. Que es va haver de prohibir excepte en el Futbol Galàctic. L'esport més espectacular de l'univers. La intro... Però fa 15 anys... No té cançó. Una explosió misteriosa va sacsejar Aquília, va eliminar l'Alè i va acabar amb les nostres possibilitats de guanyar la Copa de Futbol Galàctic. 15 anys sense un equip com cal, només neu i gel. Era tan bona aquesta sèrie. Però ara tornem a tenir esperança. Jugadors nous i joves poden fer reviure l'Alè d'Aquília. El nostre destí és a les seves mans. Futbol Galàctic. Era molt bona aquesta, molt bona. Si no l'heu vist, us la recomano, la veritat. Exacte, t'explica la història, això és veritat. Jo a favor, eh? A mi m'agraden les que t'expliquen la... Anem a votar. Mira, hi ha gent que ha votat Futbol Galàctic ja, eh? 3 Futbol Galàctic, eh? 4 Futbol Galàctic. 71% per 10 més 2, eh? 10 més 2 que avança a 8ens de final. 10 més 2, anem a per un dels plats forts de 16ens de final. Doraemon contra Keroro. Per motius de copyright, YouTube m'ha bloquejat la cançó del Doraemon, però us la podeu imaginar perfectament. Na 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 na
per motius que són obvis. Gaudiu de la resta del vídeo, gràcies per seguir-me, aprofitaré per llançar spam, dona like al vídeo si t'agrada, subscriu-te si no t'has subscrit. Ja sé que falten moltes cançons d'anime, però aquestes són les que les meves seguidores i seguidors van dir a través del meu Instagram i Twitter, que per cert també em podeu seguir, aprofito per seguir fent publicitat. Seguiu-me a la resta de xarxes socials, a la caixeta de comentaris, i teniu tota la resta de xarxes socials meves. I a part, quina cançó creus que hi hauria de ser i no hi és? Deixa-ho també als comentaris. Apa, aquí acaba tot, perquè ja s'acaba el bloqueig de copyright de YouTube. Així que ja us heu imaginat la cançó del Doraemon, jo ja he fet la meva publicitat, i seguim amb el vídeo. Estàs a punt d'anar al cole i veus Doraemon, eh? Un capitolet sempre aquella. Següent és Keroro! 3, 2, 1, fire! Cridem, cridem, cridem amb gallardia, la terra envairem un dia. Cridarem plegats i un migdia, surts amb paraigua i no plou, però surt el sol. Atents! Au, tothom a menjar! Ai, senyor, no he cuit l'arròs, quin error més gros! I m'enganxo els dits en la porta tot sovint. Agafa el tren i va cap a l'altra banda, esclar. L'empresa ens paga un sopar a tots. Molt car em va parar, surt més barat quan l'hem comprat. Cridem, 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 cridem amb força, cridem que la victòria és nostra. Cridarem ben fort quan de sobte sona el telèfon i és un fax al Vesperon. S'ha acabat l'era Heisei, l'era Keroro entra en acció. Es compreu l'habitació quadrada en rodó. Pedaletes i tots són flors, suors, neguits. La pasta de les dents de maduixa, això sí. Keron és el millor de l'univers. Et diuen que ets a 5 minuts d'un lloc i en són més de 20. Ara sí que hem acabat soldats a descansar. Fuà, Keroro, soldat caigut, eh? Keroro, soldat caigut, eh? Guanyarà Doraemon, una de les sèries més mítiques i de les openings igual que hem escoltat més vegades a la nostra vida. Quedarà fora. Doraemon, que guanyarà a Keroro per un 63% dels vots. Doraemon elimina a Keroro, es treu el primer enemic de sobre. Bob el Manetes contra One Piece Opening 2. Vull dir, aquí la cosa està... aquí està més ajustada, eh? Opening 2 One Piece en català. Aquí està. Els meus somnis perduraran en les marees dels temps, perquè mentre hi hagi gent que busca la resposta en la llibertat, no moriran mai. One Piece! Ara i sempre creuré en el futur. M'és igual que per això tothom arribi de mi. La seva llum és tan forta i brillant que se m'emporta amb passió com una onada. És igual que tu. Però mirar-te és tan bonic. Vull estar sempre amb tu, vull al teu costat, i tot això no m'ho prendrà ningú. Darrere els somnis anem i no ens podrà aturar res, perquè si tu estàs amb mi, jo estic amb tu. I en el país de meravelles creurem, junts el defensarem. Gairebé ens atrapem els nostres somnis i anells. Tots junts haurem de lluitar amb força i tu. Has de pensar que ningú te'l pot donar, perquè és el teu somni. Anem a buscar el paradís, no cal que sigui precís. Mai més no ens avorrirem. Que estava dient el Pol Aeri. Tu això ho punxes de festa i la gent es torna boja. Bob el Manetes! Bueno. Aquest cop inicial, què? És que és... ull, eh? Anem-hi.
Pensit. El Corró i la Wendy fan un equip. Pop i la colla són divertits. Sempre s'ajuden, són bons amics. Pop el Manetes, ens en sortirem. Pop el Manetes, sí, i tant. La Misha, el Flautí, Frac i el Carbassot juguen plegats, fan el tabalot. Pop el Manetes, el tabalot, eh? Ens sortirem! Bona maneta! Sí! I tant! Fa, és que em feia tanta gràcia el Bob Palmanetes, en sèrio. Bueno! Anem a la votació, va! Jo crec que aquest estarà molt igualat. 8 a 7, eh? 56% Bob Palmanetes. Atenció a l'opening de One Piece, que podria quedar eliminat. Jo hagués votat opening de One Piece. 65% dels vots, Bob Palmanetes, que aguanta a la 8, a vuitens de final, Bob el Manetes, i a qui es trobarà? Doncs a Tori, el ninja o a Fly. Fly surt en els primers raigs de sol i amb aquesta nova claror el teu somni d'aquesta nit omplirà de nostàlgia quan arribi demà. Fly és l'heroi que et fa salvar. No t'aturis, la pots trobar. A la fi del camí veuràs que la flor desitjada tu aconseguiràs. Vola i lluita sempre amb coratge, cavaller defensor del bé. Puja amunt que el desig que tu esperaves serà realitat al cap del camí. Fly, la flor que tu has pogut tallar i el flaire que estàs sentint i aquest somni que has conegut en néixer el nou dia ha desaparegut. Vola i lluita sempre amb coratge, cavaller defensor del bé. Puja amunt el desig que tu esperaves serà realitat al cap del camí. Fly, heroi que lluita contra el mal. Quina pujada de tonalitat! Un vell somni començaràs i amb la teva preciosa flor i la seva fragància aquesta tornaràs a sentir. Aquesta estarà molt igualada. A Tori el Ninja, 1,1 milions de visites opening de Tori el Ninja en català. Però què és això? A Tori el Ninja. Sóc la Tori, jo sóc aquí, ni, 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 ni. Saltant per les muntanyes i travessant les valls, per aquí ens ha arribat i amb tots vol estar. La Tori ja és aquí per fer-nos divertir. Ulls rodons, boca grossa i galtes espirals, és un noi tan maco que a tots ens encantarà. Amb un cor tan noble i carregat de bona fe, un super ninja es pot dir de cap a cap. Mireu com corre i salta, un super ninja és. Milers de trucs també d'ell aprendreu, tantes, tantes coses que mai més oblidareu. Anima ninja amb un cos de patufet, arreu del món amics la Tori sempre té. Mireu com corre, salta i quina agilitat té, per damunt de tots aquests un super ninja és, amic dels seus amics. Uau, que mítica, tio. Nyi-nyi, eh? Uau, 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 uau. Salta la sorpresa al canal de López Norman. A Tori guanyant a Fly. La gent votant amb el cor i no votant la cançó. Igual és la sorpresa del matí. La sorpresa del matí. Eliminat per A Tori el Ninja. 79% dels vots per La Tori el Ninja. Que haurà de lluitar després. Ui, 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 ui. Contra Bob el Manetes. Joder. Ojo! Aquesta jo crec que la gent votarà la sèrie i no la intro, però posem-nos dempeus per escoltar aquest himne. Ja t'ho dic ara. Do re mi. Bola de drac i GT. Sempre em sento a prep el teu somriure i que és pel teu cor que m'il·lumina. Escapem-nos d'aquesta immensa fe.
cas que guardava dins el cor des que era petit. Vols ballar amb mi en aquest difícil camí de llum i ombra, encara m'estimes. Vols que continuem el viatge junts? A vegades vull mirar enrere, a vegades vull mirar cap a una altra banda, però lluitaré amb amor, coratge i orgull. Sempre em sento atret pel teu somriure, que és un racó immens d'esperança. En aquest univers tots busquem l'eternitat, encara que faci veure que no m'importes. La veritat és que t'estimo molt. Escapem-nos d'aquesta immensa foscor. Et dono la mà. És que és increïble. És un tamacle. Bueno, bola de drac GT. Contra, per mi, crec que ara mateix la gent està dient: què merda es dius de la màgica do re mi? Això, si no li arriba a tocar. Bueno, veurem què decidiu, eh? Però per mi, aquesta també és de les millors intros en català de la història. És un tamacle de la hosta, la hosta. La màgica do re mi. Com el cor em batega i si una força misteriosa ens agafa. Agafa. Quina emoció, quin desfici. Crec que seria fantàstic si fantàstic. Llibres escolars. Els gatets no tenen cap cas quan els hi vas preguntar. Vas passar la llengua. Aquestes funcions arriba una força que ens fascinarà. Cridarem ben fort, cridarem piri, capirin l'alma. Cantaré, xiularé ben animada. Pare, mare, mestres, homes, dones, a tot arreu. No ens renyo tant, que farem els una muntà. Era boníssim, tio, aquesta... L'escena no la recordo gaire bona. No recordo que fos gaire bona la sèrie, però la intro és descomunal, eh? És anar molt fort, eh? És anar molt, molt, molt fort, eh? Aquesta intro. Jo no sé si guanyarà a Bola de Drac GT, perquè són paraules majors, però... Vosaltres decidiu. No, no em puc creure que guanyi Do-Re-Mi a Bola de Drac. No, no. Ja ha remuntat. Però estarà igualat, això, eh? Estarà igualat, això, eh? Bola de Drac GT guanyarà de pallissa. 13 avui, bueno, 62% per Bola de Drac, que passarà a vuitens de final. 64% de la votació. Stop the count. Bola de Drac GT que passa a vuitens de final, eliminant a una de les cançons que potser al chat han agradat més, que és La màgica do re mi. Anem a per una de les fluixetes, diria jo, dels setzents de final, eh? Musculman contra Cody Lyoko. Musculman. Bueno, sí, Musculman sí que sé quina és. El més fort de tots i bon jan també. Tu contra el dolent sempre punt de lluitar. Vas al mal on ningú no et pot guanyar. Ei, Muscul, Musculman. De tots el més fort, Muscul, Musculman. Hosti, está bien, está bien, está bien. Me ha agradat. Ahora no hemos tomado la verdad, ¿eh? Tú, ¿pero cuántos segundos han dicho eso? No tienes por la res, tú eres el más valent. Siempre endavant, lluitando para res. Muscul, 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 man. Cody Lyoko. Contra Cody Lyoko. ¿Com era aquesta? Uy, producció francesa, ¿eh? Oh, ja me'n recordo! Som aquí fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà per... Cody Lyoko. Amb mi, i on fas-ho?
20 mesos, 1.000 milions de gràcies, tio. 20. Li falta un drop. A Tori el Ninja ha passat a la següent ronda. Ha passat a la següent ronda, Flopo. Aviam, venga, un minut. Aquí el tenim. No, no, mira, a Tori el Ninja ens ha passat a vuitens de final. Ens ha passat a vuitens. Musculman, hòstia, va guanyant 80% Musculman contra Cody Lyoko. Sí que sona totes les orquestres, sí? Sí que és veritat. 63% per un 37% Cody Lyoko. Musculman que avança de ronda. I es trobarà, atenció, perquè ens trobarem a Musculman contra Bola de Drac GT. Uah, és que aquí ja serà duríssim, eh? Anem a Bobobo contra Gaudín. No és en català, eh? Era així, eh? És que és boníssim. Però no està en català, tio, no està traduïda. Que atac dels pèls del nas, era increïble. Era molt bon. Els Gaudins, típica sèrie d'estiu. Joder, era boníssima aquesta, eh? Vinga, som-hi, nois! Hòstia, que no hem posat les tortugues ninja, eh? Som els Gaudins! Va, Eugeni, apanya't, que farem tard! Ningú l'ha dit? Tant no us agradarà. Si no tens el dia prou fi, i patates i drac. A l'escola has fet un pitafi, i a casa diuen no cridis, no hi pensis més i canta amb els Gaudins. Sí! Gaudins, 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 són el Gaudí, torna i va, Gaudins. Duríssima aquesta intro. Gaudins. Una sèrie que com a temàtica era el Gaudí. Duríssima, la sèrie. No puc votar els Gaudits, però tampoc puc votar Bobobo. Ha guanyat els Gaudins, que avancen contra tot pronòstic. Silva. Hòstia, era molt bona aquesta, aquesta sèrie. La intro no me'n recordo. Una cosa. Vaig a pujar el volum a tope. Escolteu el beat, vale? No diré res. Escolteu el beat. Silbam, silbam, poritanàs, amb les passades guanyaràs. Silbam, silbam, tu tens poder, el més valent de tots ho seràs. Veu a muntanyes i vall, busquem emoció i aventura. Corre molt risc, és boníssim, tio. Silbam és així, ell no s'atura per res. Sempre ajudar. És boníssim, eh? Grita amb ganes per salvar tota l'humanitat. I era molt bona aquesta sèrie, més. No, no, l'original era així. Sí, que hi havia com aquest, fort senglar. Silbam, poritanàs. I és molt bona aquesta, eh? Les pesades guanyaràs. Silbam, silbam, tu tens poder. El més valent... És la de Canal 9. La dels valencians. Silbam, silbam, amb tu estarà. Un gran mag que tu et guiarà. Barreja amb màgia i poder. I amb l'ajuda del bé, les forces del mal les de guanyar i el bon poder. Només tenien 4 decorats, la sèrie. Les forces del mal han de guanyar i el bon poder salvar. Silvan contra... Clar, és que... La meva pregunta és... O sigui, ara pot guanyar una Bola de Drac. Però la meva pregunta és... Quan... O sigui, hi haurà algun moment que Bola de Drac sigui capaç de rebentar-se una opening de Bola de Drac? És a dir, tindreu la suficient decència, si ho creieu, de petar-vos això i ser insultats per tot Catalunya, País Valencià, Balears i tothom de parla catalana que hagi vist
aquesta sèrie? Sereu capaços? Jo no ho tinc tan clar. Ja ho veurem, ja ho veurem. Bola de drac Z. És que és un tema tot. Volant, és boníssim. Volant sempre amunt, sempre amunt. Na-na-na. Tu amb mi, tots dos junts lluitarem. Volant, volant sempre amunt, sempre amunt. Na-na-na. Mai un amic sol no deixarem. Junts podem fer esclatar, unir i saber. Unim les nostres mans, fem front amb el que ens persegueix. Un foc d'extorsió, el món pot ser només una runa. Això no ho consentirem. Un foc d'extorsió, els enemics de sempre que pensa lluita fins a mi. Llum, foc, destrucció, la pau va com l'univers ha de néixer. Hem de fer un món molt més just. Llum, foc, destrucció, la força de la veritat mai no morirà, no morirà mai, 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 mai. La xua aquesta és increïble. Ningú va pensar que igual no... Uah, és que la de Silvan m'ha agradat molt, eh? Pastilleros contra roqueros! Bola de drac Z contra Sil, que comenci el guerra. I bola de drac Z, el problema és que aviat es trobarà bola de drac GT i s'haurà de votar. Bola de drac Z contra Silvan. Bola de drac Z, 5 vots que ha tret Silvan contra bola de drac Z. És per aplaudir la intro i veure que si li hagués tocat contra Cody Lyoko hagués guanyat fàcil. One Piece contra Slam Dunk. Hòstia, que aquí també es lia un Cristo, eh? Fortuna, fama i poder. L'home més poderós del món va ser el rei dels pirates, en Gold Roger. I les paraules que va pronunciar en morir van llençar rius d'homes a la mà. Meus tresors? Ja us els podeu quedar. Aneu-los a buscar. Allà he deixat tot el que vaig aconseguir. Nois, ja podeu anar a buscar els vostres somnis a la Grand Line. Ara és l'era de la gran aventura. Que els somnis i els anells tots solquem el vent. És el tresor més gran del món i junts el buscarem. One Piece. Brújoles no em vull, treuen emoció. Vull seguir el corrent. I el timó és el meu cor. El de One Piece és el mateix que Slam Dunk. Mapa polsos, em porta un gran tresor. I és que les velles i agendes fan arribar a bon port. I si algú em barra el pas, no m'aturarà, no em fa. Perquè jo tinc un objectiu molt clar. Una promesa he de complir. Els somnis i els anells, tots suquem el bé. Ua, és molt bona aquesta. És el tresor més gran del món i junts el buscarem. És molt bona. Si tu també ets amb mi, serem molt més que dos bons amics. Vine, puja el nou món, veuràs. Sí, sí, però ha de lluitar contra la totpoderosa també... Slam Dunk, la gran esmaixada. Sí que és una mica final anticipada aquesta, eh? Amb aquest dia tan radiant començo a córrer per la ciutat. El teu suport és molt important per mi, ja ho saps.
i no sé per què no ho sé de debò. Sento aquesta atracció per tu. De cop i volta només puc pensar en això. No et deixaré marxar mai més. Sempre pel teu amor lluitaré. Tothom ho sabrà, ho vull proclamar. Estic boig per tu. Vull cridar t'estimo sense dubtes, que el futur sigui millor. El temps que es congela vull fer miques, vull viure dins del teu cor. Vull cridar t'estimo amb coratge, afrontem el nostre futur. Vull que acceptis aquesta passió tan viva que sento per tu. Hi ha un altre, Marc Zani, el Goku cantant, costa una miqueta més de veure. Però vaja, vosaltres decidiu. Fuà, és que això estarà molt igualat, eh? Uà, està 50% ara. Que podríeu guanyar d'un vot. Empatats One Piece i Slam Dunk. Empatats One Piece i Slam Dunk. One Piece que guanya d'un vot, hi haurà sorpasso. One Piece que... per un vot! I arribem a una final, el cosí més... a l'últim de la primera ronda. Uà! És segurament l'opening més cringe que existeix. Kiteretsu, el cosí més llest de Nobita. Quan l'amor és la flama que truca a la porta, a les noies porta una gran aventura. Soc bonica perquè soc una noieta enamorada. He vist els estels, n'estic segura. Si vull provocar-te, sé què fer. Remenaré i em pregunta si tinc febre i no estic bé. No ho entens. T'ensenyaria bastant ben lluny d'aquí. És evident que quan les dones no ens entens. I si vas per aquest camí, amb tu jo no m'hi caso. I tens un noi molt especial. Els homes són tot un animal natural. Impossibles, perquè tu només saps somiar. T'engegaria pas de fam i lluny d'aquí. La lletra és superfàcil. Si vas per aquest camí, en tu jo no m'hi caso. Qui tens un noi molt especial. Els homes són tot un animal natural. Somnis impossibles. Mil milions de gràcies, Flota, per aquesta raid. Estem ara mateix amb Animevisió tancant els 700 de final amb la lletra de Kiteretsu contra Rovalló. Seieu, és a dir, si esteu drets, ara mateix seieu, sisplau. O al revés, pugeu-vos d'en peu, que arriba el Rovalló. Ara mateix m'acabo de cagar a sobre. Ara mateix. Aquesta intro, o sigui, aquestes trompetes, que sonaven a diferents dibuixos de la Generalitat. Increïble. Sí o no? En sèrio, sona macralla. Sóc el Rovelló i sempre estic content, tant si és de dia com si es fa de nit. M'agrada divertir-me, tot t'ho vull saber. Sempre que jo pugui, amb tu aniré. Anime català. Vaig creixent i vaig coneixent, moltes coses noves m'ensenya la gent. És molt important no perdre cap detall. Mentre jo jugo, vaig aprenent. Vinga, votació. És tan bonic, és tan divertit, que feliç em sento de viure aquí. Tots els ocellets canten a prop meu. No t'ho pensis més, vine a viure amb mi. Soc el Rovelló i sempre estic content, tant si és de dia com si es fa de nit. M'agrada divertir-me, tot t'ho vull saber. Sempre que jo pugui, amb tu aniré. Ui, m'ha saltat. Ara. Kiteretsu contra Rovelló. Rovelló de pallissa. Kiteretsu 0 vot. Kiteretsu 0 vots, eh? Va, això és una pallissa històrica. De fet, és l'únic
100% de la, del matí, Rovelló. Vots 100% contra Quiterets 0, Rovelló, que tenca aquests setzens de final. Per tant, ja tenim vuitens de final, eh? Bubobs contra Chinchan, Gatigos contra Doctor Slum, Inuyasha contra Ranma, 10 més 2 contra Doraemon, Bopalmanetes contra Tori, Bola de Drac Z contra Musculman, Gaudins contra Bola de Drac Z i One Piece contra Rovelló. És molt bèstia, eh? Així que res, us emplaço a que estigueu atents a les xarxes socials, a tot, a Gram, a Twitter, a totes aquestes coses. Òbviament, si us heu perdut alguna part, tot això estarà a YouTube. I ens veiem a la gran final, vuitens, quarts, semis i final del millor opening d'anime en català.